Aquest matí ens hem reunit aquí per fer una classe de Gaga People. És un entrenament per ballarins i no ballarins. De fet, avui el que hem fet aquí és per tot tipus de persones. Han vingut persones grans, persones joves, ballarins professionals, gent que no es dedica al món de la dansa, un popurri. I bàsicament és un mètode que ve d'Israel, on jo vaig ballar i em vaig formar com a mestra, ja fa molts anys que dono classes d'això. Una de les coses molt importants durant tota aquesta pràctica és que no hi ha judici extern. Per tant, no fem servir miralls, no hi ha possibilitat de que vingui ningú a fer fotografies o gravi en vídeo. Tothom, absolutament tothom, és benvingut a participar de manera activa, però no volem aquest rol de sentir que hi ha gent que ens està mirant des de fora. I bé, bàsicament, durant aquesta pràctica el que fem és que connectem amb la nostra potencialitat, fem recerca de tot el que tenim disponible a nosaltres per explotar-ho de la manera més útil possible per ballar i per la vida.